No sé què en pensarà el Francesc Mateu d'Oxfam Intermón de fer-se selfies amb l'Open Arms. Ara li preguntarem. El Francesc Mateu és el president a Catalunya d'Oxfam Intermón i segons la web d'aquesta ONG, amb solera, amb grandària, amb certa història, hi ha més de 65 milions de persones que marxen de casa seva a causa de la guerra, la pobresa o el canvi climàtic. 51% d'aquests 65 milions són menors de 18 anys. A la web d'Oxfam Intermón llegim paraules marcades en negreta que criden l'atenció, com per exemple emergència humanitària, assistència psicològica i legal, necessitats bàsiques, aigua. Reparteixen aigua i ho publiciten a la web, ho diuen a la web com si fos la cosa més important del món, que possiblement per molta gent en aquesta situació ho és. Dignitat. Precari, campament, centre de trànsit, desigualtat, discriminació, vies legals i segures. A Oxfam Intermón hi treballen 1.100 empleats i hi ha 1.800 voluntaris. I el lema d'aquesta organització és tan senzill i tan naïf, diuen, com que volen un futur sense pobresa, on totes les persones gaudeixin dels seus drets. Així de senzill i, en teoria, lògic i legal. Francesc Mateu és director, com dèiem, a Catalunya d'Oxfam Intermón. També va ser president de la Federació d'ONGs per la Pau. Metge de professió, si dic alguna cosa que no és, després m'ho dius. Metge de professió. Sembla que va entrar en aquest món fa 30 anys, quan es va oferir com a voluntari, com a especialista en medicina tropical. Se'n va anar de voluntari a Bolívia. I això, diu, li va canviar la vida. No als bolivians, sinó amb ell, bàsicament. Opina sobre el turisme voluntari i sobre el voluntariat, arran de, o arrel del voluntariat, en relació amb el voluntariat, diu una cosa que ens farà pensar. Diu que, de fet, tot comença, la feina del voluntariat comença quan tornen a casa, perquè és llavors quan han d'agafar consciència del que han viscut i apuntar-se amb alguna plataforma, amb alguna organització que lluiti per fer canviar el govern. Només els governs poden canviar aquestes situacions. El Francesc Mateu, president d'Oxfam Intermón a Catalunya, us ho explicarà millor. Francesc, quan vulguis. Hola. Em preguntaves què opinava de l'Open Arms i de les fotografies i ara us ho contestaré. També deies que Oxfam Intermón és una entitat que bàsicament es vol basar en els drets i això és bàsic, és a dir, moltes vegades tenim la sensació que les ONG són entitats que fan escoles, que fan pous, que fan hospitals i veiem les ONG com entitats que donen a gent que els falta. I les ONG van fer un canvi fa anys i creiem que estem treballant perquè la gent tingui els drets que ha de tenir. I en el tema que estem parlant hi ha dos drets bàsics i que a més formen part de la pròpia essència de les persones. Un és el dret a migrar. Tothom té dret a migrar. I el segon és el dret a no migrar. Tothom té dret a no migrar si no vol. I aquests són els dos drets que hem de saber combinar. Fa uns anys, en un dels estudis que vam fer d'evolució de la pobresa al món, l'avaluador ens va dir una cosa que és molt important i que en aquest cas és bàsic per el que us diré ara de l'Open Arms i per una cosa que ens diuen contínuament. L'avaluador ens va dir que ens havíem equivocat des de l'inici perquè nosaltres dèiem que combatíem la pobresa. Diu, quan vosaltres dieu que combateu la pobresa, en l'imaginari de les persones, la pobresa es combat generant riquesa. I tots sabem que la riquesa no és infinita, la riquesa és finita. I també sabem que hi ha prou riquesa al món perquè tothom visqui amb dignitat. Aquesta persona ens deia, en comptes de dir que combateu la pobresa, per què no dieu que combateu la desigualtat? D'aquesta manera estareu atacant realment on està el problema. I aquí hi ha un canvi important. Quan combatem la pobresa, els rics combatem la pobresa dels pobres. Quan combatem la desigualtat, nosaltres hem passat a ser un subjecte actiu de la desigualtat. En algun lloc estem nosaltres que potser convé moure'ns. I quan estem parlant de desigualtat, parlem de desigualtat econòmica, cert.
però també parlem de desigualtat de gènere, de desigualtat de poder i d'una desigualtat que és la més cruel i la més comú de totes, la desigualtat d'oportunitats. Això és bàsic per entendre que com a ciutadania hem de fer aquest canvi d'implicar-nos en la solució perquè som part de la solució, perquè formem part d'aquesta part de la desigualtat. I per tant, quan una societat respon, quan una societat de gent que estava tranquil·lament fent la seva feina acaba sortint i s'embarca a comprar un vaixell per salvar gent, és que alguna cosa en positiu hem entès que hem de combatre aquesta desigualtat. Aquesta desigualtat té moltes cares. Una de les coses que després ens explicarà el Pere, i així jo no m'avanço, és què està originant moltes d'aquestes fugides de la gent i per què passen. No? Però una xifra prèvia a el que digui el Pere, però també complementària. De tots els diners que es perden a l'Àfrica, un 5%, es perd per corrupció. Un 30% es perd per negocis il·lícits. Armes, petroli, diamants, tot el que vulgueu. Però un 65%, la majoria més gran, es perd per tots els impostos que les grans multinacionals no paguen a l'Àfrica. Aquest 65% equival al doble de tota l'ajuda de tots els països del món a tots els països d'Àfrica. És a dir, per justícia els hauríem d'estar donant el doble del que estan rebent. I aquestes coses ens ajuden molt a entendre lo del dret a migrar i lo del dret a no migrar. Diuen, poseu-vos-els a casa. Catalunya l'hem convertit, Catalunya perquè estem a Catalunya, però vull dir qualsevol espai amb fronteres, l'hem convertit en un espai de drets nostres, de les persones que hem nascut graciosament. Ningú de nosaltres ha escollit on néixer. Cap persona del món escull on néixer. Però totes les persones tenen els mateixos drets. Una frontera no pot separar dues persones que tenen els mateixos drets i no podem dir que pel fet d'haver nascut a un lloc tenim més drets que un que ha nascut encara que sigui 2 metres més enllà perquè al mig hi ha una frontera. No és posar-los a casa o no posar-los a casa, és veure com a humanitat fem front a que tothom té humanitat. Perquè és un tema de dignitat. Quan una persona no té els drets mínims, perd la seva dignitat. Però quan qualsevol de nosaltres no fa el que sigui perquè ell no els perdi, perdem la dignitat amb ells. La dignitat és són vasos comunicants. Per tant, no és tema de posar-los a casa o no posar-los a casa, és tema de què fem com a persones perquè tothom pugui ser persona. I tancant, per no allargar-me i perquè el Xavi em feia l'anunci, aquests dies hem presentat unes enquestes que a nosaltres la veritat és que ens donen molta esperança i com també li donaven amb ell. El 80% de la gent d'aquest país creu que hem de fer alguna cosa més per acollir a la gent. Tenim veus i sentim veus que fan molt soroll i criden molt de que no els volen, però el 80% els volen. El 65% creu que hem de canviar la llei. El 87% creu que el govern ha de fer alguna cosa més. I el 82% creu que cadascú de nosaltres també pot fer alguna cosa més. Jo penso que aquestes xifres són molt positives. I no m'allargo perquè en tot cas us deixo espai perquè puguem fer després un debat i si hi ha alguna cosa més doncs ja ho ampliaré després. Gràcies també al Francesc Mateu, president d'Oxfam Intermón a Catalunya.